A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Tot un poble atemorit per una manada de gossos. És el problema de Villalba dels Arcs, que compta amb una manada salvatge de gossos que amenaça dia rere dia als veïns d'aquest municipi. Demanen solucions, perquè hi ha dies que no es pot sortir ni de casa. Preocupació que deixen a Villalba dels Arcs per la presència d'una bandada de gossos salvatges que viuen a tocar del poble. Es tracta d'una camada d'animals que no ha tingut contacte amb els humans i que s'alimenten prop de l'estació de transferència. Una situació que ha semblat la por entre els veïns. A vegades quan has arribat pues, has trobat que et surten allí 12 caps de gossos, tots pitos, allí en actitud pues, de vigilància i d'atacar. No, no t'ataca perquè no han atacat a ningú, però només de veure'ls allí tots plantats mirant fixament què estàs fent, pues, ja te'n dones compte que estan vigilant. No? I ara hi ha mares en cries, que bueno, el seu instint protector també fa por que puguin atacar. I que a més pues, la problemàtica de dir si allí no acaben de trobar menjar o els pegue per vindre cap al poble, pues, això encara serà un problema més important. La situació és tan preocupant que fins i tot un veí ha interposat una denúncia als Mossos d'Esquadra després que els gossos l'haguessin perseguit i embornat mentre anava en bicicleta. De fet, l'Ajuntament ja ha traslladat la problemàtica als Mossos i als agents rurals, qui proposen capturar els gossos amb gàbies. Però el consistori no troba una protectora d'animals que se'n pugui fer càrrec. En el moment el que ens van oferir a agents rurals era unes gàbies trampa per capturar-los, però clar, llavors és competència municipal estos gossos i no trobem protectores que se'n vulguin fer càrrec, perquè estan totes saturades, no hi ha lloc, encara que els hi proposessin fer convenis econòmics per mantindre'ls, pel que sigui, doncs, no, és que no tenen lloc ni tenen disposició per a poder-se'n fer càrrec. Llavors, si no trobem protectores, l'única manera de fer-me un càrrec de forma municipal, no tenim altra solució i estem buscant que ens donin algun tipus de solució, encara que sigui més dràstica, abans que sigui un problema de seguretat més gran. Mentre no arribi solucions, els veïns seguiran en alerta per la presència d'aquest grup d'animals cada cop més gran.